Som aquí amb l'Andreu Rauet, periodista freelance, seguidor del Reus. Benvingut al Guinardó. Em sembla que és la primera vegada per tu. Sí, és la primera vegada que vinc, és molt xulo el camp. Primera vegada també del Reus. Com esperes la competició del Reus en aquest torneig? Doncs jo crec que hi ha il·lusió, és el segon amistós del Reus aquesta pretemporada, serà el segon i el tercer, però realment és un torneig que té aura, no? Que diuen els joves, i crec que el Reus vindrà amb aquesta il·lusió del debutant, de que té ganes de demostrar que és un equip històric de futbol català. Som un equip que és veritat que ara refundat entre cometes, però amb 100 anys d'història, i és un equip que al final té una plantilla molt competitiva i que crec que ve amb ganes de plantar-se a semifinals i ja veurem si alguna cosa més. Avui a priori és el coco de la jornada perquè juga contra un equip recent ascendit a Lliga Elit i contra un tercera que coneix de la temporada passada. Previsions per tu? Crec que el Reus, com a vigent campió de tercera federació del grup català, com un equip que s'ha reforçat molt bé aquest estiu, ve amb 4 o 5 jugadors ex-segona divisió, un entrenador que fa 4 temporades hem aconseguit 3 ascensos. És un equip que a priori parteix com a favorit i que jo crec que sí que aconseguirà segurament plantar-se a semis, però em comenta que Mollerussa també ve fort, que Martinenc com a anfitrió també voldrà donar la cara. Per tant, escolta, el camp s'haurà de jugar, però si el Reus parteix com a favorit, jo crec que té opcions reals de plantar-se a semis. Com a coneixedor del Reus, com s'espera aquesta nova campanya, segona ref, un somni, suposo, d'aquest ascens directe com a campió de Lliga. Com espereu aquesta nova temporada? Jo crec que el Reus Futbol Club Redis veu com a tapat en aquesta temporada de segona federació, que és un equip que s'ha reforçat molt bé, que a priori l'objectiu és la permanència, ara l'equip el que vol és estabilitzar-se al futbol semiprofessional i a poc, doncs, al cap d'uns quants anys ja començar a mirar més cap endavant, però al final, després d'haver patit tant aquesta agonia, la desaparició del club, el que busquem és estabilitzar, anar aconseguint més massa social i a poc, doncs, que de cara al futur, qui sap, algun objectiu que faci més il·lusió, però de moment l'equip té seny, té estabilitat, per dir-ho així, de moment busca la permanència, però sí, és un equip que jo crec que es pot salvar a segona federació sense patir massa. És una plantilla que il·lusiona i que a la gent li està agradant molt i de moment ja hi ha 500 aficionats que han renovat l'abonament i veurem fins on pot arribar. 39a edició del torneig d'històrics. És la teva primera. Què significa com a periodista, seguidor del futbol català, venir aquí avui? Jo crec que és la seu on ha de venir cada aficionat del futbol català, perquè si t'agrada Futcat has de venir aquí. És un torneig que té aquesta estètica espectacular, que està molt ben cuidat en tots els seus nivells i que hi ha un nivell espectacular i que crec que convido tothom a venir perquè realment és un torneig espectacular i que té un nivell altíssim. Doncs moltes gràcies, Andreu. A vosaltres.